Jo crec que dins de l'horrible que ha sigut l'ERO, cal tenir en compte que és l'ERO més bèstia que s'ha produït a tot Europa. És a dir, no hi ha ninguna radiotelevisió pública europea que hagi fet un ERO tan salvatge de tirar a tres quartes parts de la plantilla al carrer. Dins d'això, que és horrorós, jo crec que podem fer un balanç positiu. Primer, perquè ho estem veient així avui mateix, no? És a dir, fa un any la gent continua en la lluita, continua unida, s'ha consolidat un discurs molt clar, molt contundent i molt net respecte al que ha passat en Radio Televisió Valenciana i el que volem per a Radio Televisió Valenciana. I damunt, que era el que comentàvem adés, damunt les coses s'han posat de tal manera que era molt difícil imaginar fa un any, quan ho anunciaren, que ara estiguérem en la situació que l'ERO el declaren nul o improcedent. Ningú considera la possibilitat que eixe ERO s'aprove sense més i que per tant la gent tinga que anar a les demandes individuals, sinó que com a mínim serà improcedent i és molt probable que es declare nul. I això voldria dir que tota la mobilització dels treballadors, la denúncia que he pogut fer en la mesura de les possibilitats dins del Consell d'Administració i també tota la documentació que s'ha generat, és a dir, el jutge tindrà les actes del 18 de juliol en què se va aprovar l'inici i del 21 d'agost en què se va aprovar l'ERO. I allí queda molt demostrat, i ho vaig advertir de mil maneres, queda molt demostrat que tot allò era il·legal. I per tant, és més munició encara per a que finalment se declare nul, que és el que desitgem i esperem.